Cada estiu, la terreta es crema. La contaminació del camp i altres irresponsabilitats fan que aquesta situació siga insostenible. Per eixa raó, i per a mentalitzar la població, es va demanar a Carquinyol que fera un vídeo per a conscienciar al respecte dels nostres meravellosos entorns naturals. I, bueno, això és el que vaig dir. Gobierno desperta.